dius està molt bé, Albert, i a més ho dius aquí, que és en el lloc en el qual cal dir-ho, però de tant en tant et canvies de barret. I al Parlament, ho proposo en el Parlament. I al Parlament també em sembla molt bé, però de tant en tant et canvies de barret, te'n vas a determinats mitjans de comunicació d'Espanya i l'única cosa de la qual et dediques és a parlar. Jo parlava d'alguns altres, en els quals jo he dit que no i no he volgut anar. Perquè Sí, em van fer una entrevista, és veritat. Però debat polític, no, i tant que sí, només faltaria. Jo no mai he criticat gent. Havíem quedat que parlaria jo i després tu, o la cosa no va així? Doncs aleshores deixem. Jo que t'escolto i et segueixo, no cal dir, em trobo que sempre hi ha un català, diguem-ne, per poder estovar els catalans i per quedar bé i semblar que tenemos el amigo catalán. Les coses que tu arribes a dir en algunes tertúlies, des de la tertúlia de la Sexta on et veig sovint, fins a no cal dir el gato a l'agua, passant per qualsevol altra, ràdios incloses, és brutal contra Catalunya. I ho dic en aquests termes, no dic contra no sé què, no, contra Catalunya. Negues l'espoli fiscal que patim. Et inventes un conflicte amb l'idioma que no existeix. I a més, has permès que d'alguna manera eres el català útil per treballar un discurs brutal contra Catalunya que no és nou. De fet, de Riberes n'hem tingut molts a la història, alguns de molt notoris. Tu potser ets una mica més jove, més pijo i més simpàtic, però en tot cas n'hem tingut molts al llarg de la història que han anat fotent-li a Catalunya i amb això han anat creixent. És a dir, permeten que t'ho digui, ets hàbil dialècticament, probablement ets un bon professional, no en tinc cap dubte, però has crescut políticament a costa de massacrar Catalunya. Toca a mi? Sisplau. Bé, jo crec que després de les barbaritats no perdrem massa temps a defensar que 280.000 catalans que han votat no estan contra Catalunya, sinó són catalans igual que tu, igual que qualsevol altre, i per cert, les enquestes diuen que cada cop més gent creu que es pot defensar la catalanitat des de la convicció de que s'ha de pertànyer a Espanya a la Unió Europea. Jo entenc que hi ha una part de la societat que voleu separar-nos de la resta d'Espanya i d'Europa, però altres defensem el contrari. És tan legítim una cosa com l'altra. De fet, jo penso que contra Catalunya precisament és la corrupció, embolicar-se a la bandera, tapar la cartera, fer de Catalunya una masia i no fent de Catalunya una comunitat autònoma democràtica de control al govern i de transparència. Són dos concepcions de la Catalunya identitària, de la Catalunya del Mas, i quan dic del Mas em refereixo al president i la masia, el Mas, a la Catalunya democràtica, plural, de tots, que defensem des de Ciutadans. Ara, si tu creus que això és massacrar Catalunya, jo crec que és tot el contrari. Massacrar Catalunya és el 3%, massacrar Catalunya és defensar un concepte identitari retrògrad de la política que jo no defenso pel segle XXI. I també, dit això, a mi, Pilar, em sorprèn que tu, sent periodista, havent presentat el teu llibre a diferents mitjans de comunicació, legítimament, perquè em sembla que és el que s'ha de fer, doncs, sent periodista i guanyant-te la vida periodista, critiquis que les persones participem en mitjans de comunicació per dir allò que creiem. Jo el mateix que puc dir aquí a tu, t'ho dic aquí, a Madrid, a Cuenca o a Sevilla. I és la meva opinió, tan catalana, per cert, com la teva. Ens queden 5 minuts, Pilar. T'agraeixo que m'hagis repetit el catàleg de titulars que tens preparat per aquestes ocasions. I com que ja me'ls conec, m'ha agradat molt perquè ha estat un recordatori. Però el fet de que defensar o no Catalunya respecte al tema de la corrupció ens trobarem, espero que tots, com a mínim, la gent decent. Però a partir d'aquí, quan jo parlo de massacrar els interessos catalans i els drets catalans, t'estic parlant de negar un espoli fiscal que ens ofega a tots. És que un espoli és una paraula molt greu, Pilar. Bueno, toca tu. Si vols debatem, si vols un monòleg... No, és que el Jordi ens ha demanat que fos així. Sí, sisplau. El tema de la ràdio és diferent a la tele, que sent uns crits aquí horrorosos. Com ho hem demanat, jo ho respecto. Inventar-te un conflicte lingüístic i allò, fer allò soroll al costat d'uns personatges que diuen autèntiques barbaritats. Jo t'he vist al costat de senyors que han dit que els catalans érem nazis, que perseguíem els nens per parlar en castellà, cosa que saps que és mentida literal. T'he vist allò al costat de gent que ens ha demanat presó, intervenció militar, etc. Al costat, a les tertúlies, al costadet. Però en qualsevol cas tens raó, Albert, tu pots anar on et doni la gana i defensar el que vulguis. Però també permetem que et digui que formes part d'un discurs històric a Catalunya que sempre ha anat en contra dels nostres interessos. No ets nou en la història. I com que no ets nou en la història, i ja n'hem vist molts com tu, bueno, ja anem aprenent i tenim una mica de crosta. Dius, m'han votat molts catalans. Entre tu i el PP, que sou els que feu aquest discurs, us han votat els mateixos. Us han votat els mateixos, Però és que no t'ho nego. És que hi pot haver ciutadans que creguin a Catalunya, que a Catalunya li va millor negant els seus drets, negant la seva llengua, negant la seva cultura, negant la seva identitat. Un minut i mig per l'Albert Rivera i un minut i mig per la Pilar Rahola i acabarem, sisplau, perquè ha de marxar el senyor Albert Rivera, sisplau. Jo vaig néixer l'any 79, a mi això dels històrics i els moviments històrics no sé d'on ve, Pilar. Jo vaig néixer l'any 79, hi ha una generació de catalans
que va lluitar per la democràcia aquí, que són els mateixos que han fundat alguns del meu partit i el meu partit polític, es diu Ciutadans, gent que va lluitar per portar també la democràcia, juntament amb d'altres que avui defenseu separar Catalunya de la resta d'Espanya, legítimament, i per tant... Legítimament i legalment, espero. Legítimament i legalment jo també espero que no sigui fora de la llei, però en qualsevol cas, el que et vull dir és que nosaltres tenim una concepció de Catalunya antagònica a la teva. Tu penses que Catalunya és el nacionalisme català i la identitat única, i altres pensem que Catalunya és la comunitat autònoma més heterogènia dintre d'Espanya i que a més té una participació històrica, això sí, dintre d'Espanya, i alguns volem defensar l'autogovern de Catalunya i fer-ho compatible la catalanitat amb l'espanyolitat. Si a vosaltres ens voleu fer entendre... Que bonic, tal com ho expliques. Bueno, que bonic és la meva opinió. Si t'agrada em pots votar, si vols. T'has passat la vida, t'has passat... No, però deixa'm acabar. És a dir, el que no tolero és que parlis de massacre, de contra Catalunya, perquè estem tips a aquest discurs. Això el Pujol ja ho feia l'any 82, ja ho hem sentit moltes vegades. Cansa molt el discurs de contra Catalunya cada cop que algú té una visió crítica de Catalunya, i jo crec que també, no només pels meus votants, sinó molta gent pensem i estem tips de que cada vegada que algú diu que soc català però això no és incompatible amb ser espanyol, o que soc català i soc crític amb aquest govern, et posen l'etiqueta ràpidament d'anticatalà. Això és provocar una confrontació, perquè al final resulta que no podrem opinar i resulta que haurem o de callar o de ser assenyalats. I jo no vull ser assenyalat a casa meva. Minut i mig acabem, perquè a les 10:03 ha de marxar. No, perquè hi ha molta gent que es critica amb moltes coses que passen a Catalunya, però en canvi no ajuda el discurs que fa mal a Catalunya. I tu has ajudat el discurs que fa mal a Catalunya, el discurs de la confrontació lingüística, el discurs de la negació dels nostres drets. No has donat suport a pràcticament res que tingués a veure amb els interessos catalans. Però el que més m'ofèn de tu, si em permets, Albert, m'ofèn personalment, t'ho vull dir amb tota la sinceritat. El que més m'ofèn és que t'has passat la vida criminalitzant un moviment que és el nacionalisme, que ha ajudat a la democràcia i a les llibertats en aquest país històricament. I pel nacionalisme, moltes famílies en aquest país hi han deixat la pell per salvar l'idioma quan l'idioma estava en perill d'extinció, per salvar les llibertats, per ajudar a construir la llibertat. I això ha passat fins i tot per construir la llibertat de tots, no només dels catalans, sinó també dels espanyols. I et vull recordar que aquest nacionalisme que tu denostes tant a tants llocs és un nacionalisme pacífic i democràtic que forma part de la millor tradició de la història de Catalunya. I en canvi el nacionalisme espanyol que tu defenses molt sovint ha estat al costat del feixisme. Per tant, de tradicions democràtiques una i l'altra, la diferència és molta. No, a mi, mira, patrimonialitzar la democràcia, les llibertats i la catalanitat del nacionalisme em sembla absolutament fora de lloc. És a dir, aquí si tenim dues llengües... Deixa'm acabar, que ara em toca a mi, Pilar. Hi ha gent nacionalista que ha defensat les llibertats. Si tenim dues llengües oficials no és perquè el nacionalisme ho hagi defensat, sinó perquè tota Catalunya i bona part d'Espanya s'ha estat d'acord que Espanya ha de ser plural i Catalunya també. Si a Catalunya hem aconseguit autogovern no és pel nacionalisme, sinó per tot un moviment polític democràtic de gent diversa, des de gent que ha fundat Ciutadans fins a gent que és independentista. Per tant, no fiquem aquí els avenços de Catalunya... No m'ha respost, Albert. Sisplau, un moment, Pilar. Però és que em respongui bé. Jo no he dit que la gent que... Jo no he dit... Però és que em podrà respondre millor. Em podrà respondre millor. Em deixes acabar? Deixa acabar i després li preguntes, t'ho prometo. S'inventa la resposta. Ja m'estan tallant els dits. Endavant. El que estic dient és que a Catalunya l'autogovern, les competències que tenim, l'oficialitat de les llengües que tenim, no és fruit de que el nacionalisme o el senyor Pujol ho hagi fet, sinó de tot un moviment polític, social i democràtic de tota Espanya, per cert, no només de Catalunya. Llavors, portar això a la disputa, Catalunya és, torno a la idea, Catalunya és el nacionalisme i la resta és Espanya, és fals, perquè deixes fora una part de Catalunya. Pilar, sisplau, que no és just, a més. Amb molta habilitat dialèctica em fas dir el que jo no he dit. Jo no t'he dit que no hi hagués a Catalunya molta gent, per exemple, vinculada al catalanisme d'esquerres o a qualsevol altre moviment que lluités per les llibertats. El que t'he dit és que el nacionalisme tenia tradició democràtica, cosa que tu negues molt sovint. És a dir, jo t'he sentit dir barbaritats dels nacionalistes i jo el que et reclamo és respecte pel nacionalisme. No et dic que siguis nacionalista, no et dic que la gent d'altres opcions ideològiques no hagin lluitat per les llibertats. Evidentment, hi ha gent que no és gens nacionalista que ha lluitat per les llibertats a Catalunya i per la llengua. Jo he reconegut en més d'un article que el paper dels sindicats... I catalans han tingut moments dubtosos, el senyor Cambó, que canvien de bàndol, Això no ho faig. O sigui, ho fem cara a cara. I si vols demà, el dilluns que ve, fem cara a cara amb el Xavier. Cara a cara amb el Xavier. Perquè el moviment nacionalista global
globalment i el catalanisme globalment ha format part de la millor tradició democràtica d'aquest país, sí, que estic fart de sentir-nos dir qualsevol mena de barbaritats en les quals tu hi participes, sobre el que és ser nacionalista també. I finalment, que hi ha gent que no és nacionalista, que defensa les llibertats, evidentment, però tu defenses un nacionalisme espanyol que molt sovint en la història no han estat gens democràtic. Jo, la veritat que els nacionalismes, com deia Albert Camus, jo no puc ser nacionalista perquè estimo molt el meu país. No puc ser nacionalista perquè estimo molt el meu país. És a dir, per mi el nacionalisme com a ideologia em sembla que és anar enrere, i altres és un moviment ultraconservador que va cap a l'identitat. Jo no conec ningú més nacionalista que tu. Deixa'm acabar. És a dir, el nacionalisme és posar la nació per sobre les llibertats individuals, per sobre la pluralitat política. I, en canvi, ideologia, és a dir, socialdemòcrata, liberal, democristiana... Però què té a veure Espanya amb el nacionalisme? Com no ens posarem d'acord, ells continuen debatent. És que són els de Vichy. Demà vas arribar a dir que anaves a fer del PP perquè estimaven Espanya, tot el teu era Espanya. Tinc gana. Albert, acabem-ho, sisplau. Jo el que em nego a pensar és que el senyor Obama és nacionalista nord-americà, que el senyor Hollande és nacionalista francès i que el senyor Cameron és nacionalista anglès. Són les 10 i 5. Gràcies a tots per estar avui aquí. Continuarà aquest debat. El tornarem a fer. Espanya.